Sarai Gascón i José Antonio Marí han estat rebuts aquest dilluns a l'Ajuntament per reconèixer el seu gran paper en el recent campionat del món de natació adaptada celebrat a Ciutat de Mèxic. L'alcalde Alfredo Vega, la regidora d'Esposa Eva Candela, així com alguns dels portaveus dels grups municipals, han volgut agrair el sacrifici i l'esforç dels dos nedadors del Club Natació Terrassa. La garenca va penjar-se 3 medalles d'or en imposar-se als 50 i 100 metres lliures i als 100 papallona S9, mentre que el valencià va obtenir 2 plates en 50 i 100 lliures i el bronze en 100 papallona S9. La veritat és que no m'esperava treure 3 ors de les 3 proves. Jo vaig anar allà per totes, com sempre. El meu gran objectiu era tornar a quedar campiona del món i ho vaig aconseguir per partida triple, o sigui, encantada. Sí, la verdad es que muy contento, ¿no? Porque vuelvo a repetir el resultado que tuve hace 4 años en el anterior mundial y la verdad es que 4 años después es todo un logro seguir ahí arriba. Màxim rendiment pels dos esportistes que van haver d'allargar la seva preparació per la cita mundialista després del terratrèmol que va assolar la zona a finals de setembre. Vale, moltes gràcies.